Bé, crec que... Crec que això ja està, vale? Estic mirant 2 cosetes més. Bé, esperem un poquet que la gent siga per aquí. Estic un poc nerviós, Tot s'ha de dir. Així que ja veurem, no estic molt habituat a fer-ho amb aquest sistema de feina. Veig que hi ha en Jordi, veig que hi ha en George. Bon dia, George, bon dia, Jordi. Bé, esperem un minutet més, vale? I començarem. Bé, són les 11:05, així que començarem. Primer de tot, saludar a tothom, la gent d'aquí dalt, que esteu a Instagram, i aquí baix, que esteu en el Facebook. Bé, me presentaré. Som Juan Antonio Fernández, professor de cuina de l'Institut Guillem Colom Casanovas, i supos que, com molts de professionals i docents, pues estem un poc condicionats a la situació actual i la idea és continuar les classes. Així que la meva idea és, durant una estoneta, aprofitar les xarxes socials per fer una miqueta de classe pràctica. També aprofito per saludar els meus alumnes de formació professional bàsica, na Laia, que està per allà, na Llucia, na Daniela, en Àngel, en David, en Franqui, crec que en Xisca també està per ahí. I bé, espero que m'ho vagi bé. Bé, us explico una miqueta què és el que farem avui de matí. Farem una crema de carabassó en formatge de cabra i després, aprofitant que ja arriba Setmana Santa i no sabem si la podrem celebrar, el que sí que no pot faltar és que fem un crespeix. Així que si no celebrant Setmana Santa, el manco sí que tindrem els crespeix per anar provant. Bé, també explicar-vos 2 cosetes del funcionament. He fet la mise en place de tot. No tinc la cuina preparada per fer aquestes coses, així que si en algun moment surto de pantalla no ho tingueu molt en compte, perquè clar, no hi cap tot, la cuina no és molt grossa. He fet la mise en place de la feina, intentaré explicar-lo tot una miqueta i bé, vaig a revisar una miqueta més que les 2 càmeres estiguen bé, que ho vegeu, perquè jo ara mateix no sé què és el que estic veient, així que bueno, vaig a col·locar-ho i començar una miqueta, vale? Vale, crec que així ho teniu un poc més controlat. M'he fixat ara que també en el Facebook hi ha Manu. Hola Manu, què tal, com estàs? I Nelly Mafé també està per ahí, cuinera, així que bueno, no ho tinc molt en compte, així que intentarem fer-ho el millor que puguem. Val? Veig que hi ha més gent per aquí apuntada. En Franqui, hola Franqui, en Fede, Naida, Naina, també està per aquí, la meva germana, hola Araceli, com estàs? Bueno, veig que hi ha gentet, també saludar la gent del GEM, que també crec que hi ha gent, i també volia fer menció especial a tots els meus companys de departament i a tots els claustres de l'Institut Guillem Colom Casanovas i a tots els claustres de tots els centres i escoles del nostre país, que en aquest moment, doncs clar, tothom s'adapta i intenta fer el que humanament puguem per continuar en la formació, en les classes,
i bueno, també agrair a tanta i tanta gent que està fent feina perquè aquest confinament el puguem dur el millor possible. Així que, bueno, fetes les presentacions, crec que bé, podem començar. Així que vaig a començar. Vale, vaig a començar. També veig que em diuen Mercè, bona dia, com estàs? Anem a fer un poquet de cuina, no? Un poquet de classe. Bé, com us he dit, aquí tens mise en place, tens la preparació prèvia, la feina, com a cuiners. El que hem de tenir clar és que a l'hora de cuinar se perd molt de temps, caminant, desplaçant-se per la cuina i hem d'evitar tots els màxims de moviments. Així que jo que tinc aquí preparat la mise en place, tinc en aquest costat preparat la mise en place pels crespells i en aquest costat per fer la mise en place de la crema de carabassó. Vos diré els ingredients que tenim. El que passa que no passeu pena, perquè tant en el Facebook com a l'Instagram com a la meva pàgina web, cuinant.com, trobareu totes les fitxes tècniques, les receptes i en acabat alguna fotografia que també posaré dels plats. I per als meus alumnes, en el Classroom, teniu la fitxa número 2, que és la que heu d'anar empleant. I recordeu que teniu fins divendres, el 27, m'aplica que és divendres, per entregar aquesta segona fitxa. Anem a començar els crespells, l'únic que faig és posar el forn en marxa perquè estigui calentat, no el posem molt fort, el posem a 150 graus, després el pujaré una miqueta més, però el posem ara a 150 graus. Perdoneu també si en qualque moment vos dono l'esquena, però ja vos dic que no tinc ningú que m'aguanti les càmeres, així que hauria de veure com està el sistema posat aquí amb una escala, en cintes, i bueno, està un poc preparat per la guerra, no? Bé, anem a preparar els crespells, un dolç típic de les nostres illes i ja ho he dit abans, habitual per les festes de Setmana Santa. Crespells, rubiols, panades, són aquestes celebracions típiques de Setmana Santa. En primer lloc tenim 600 grams de farina, tenim 300 grams de sucre, que tenim aquí ja tot preparat, si més en plaç col·locadeta, i després tenim parts iguals de saïm, saïm de porc, parts iguals d'oli d'oliva de soia, un poquet d'aigua i suc de taronja, taronges també de soia. Tenim 125 grams de cada. Recordeu, 600 grams de farina, 300 grams de sucre i després tenim 125 de saïm, 125 d'oli d'oliva, 125 d'aigua i 125 de suc de taronja. Emplearem també la pell de les taronges, un poquet de pell de taronja que tinc ja arreada i hi posarem 2 rovells d'ous que tinc aquí. Ja sé que la càmera està un poquet en fora, però bé, m'heu de creure, aquí hi ha 2 rovells d'ou. Teniu en compte una cosa, quan fes una pasta, una galleta o una cosa d'aquestes, evitar posar-hi molt de blanc d'ou, perquè el que farà serà secar molt la pasta i no ens quedarà bona, quedarà massa forta i després no la podrem menjar. Així que millor si empleau només el vermell d'ou. També quan fes panellets per Nadal, també intentau no posar el blanc d'ou, o manco no tots, perquè si no us quedarà secs. Què fem? El saïm, el que fem és posar-lo en microones i anem a fondre. Així que vaig al microones, que està just aquí davant. Bé, som aquí, no m'he anat, Poso això en el microones, aprofitaré per veure qui tenim per aquí. També tenim a Paula, tenim a Cati, hola Cati Crespí, vamos a saludar una miqueta. Tenim Fede, no te rías, intenta hacer lo que pueda. Bé, mentre així se va fonguent, posem l'aigua, posem l'oli, posem tot el líquid, posem també el suc de taronja, taronges de soia, i també posem els 2 vermells d'ou. Vaig al microones a cercar el saïm. Li falta un minutet més.
I el que farem ara serà anar afegint. El que fem és primer posar tot el líquid, d'aquesta manera és més fàcil tornar a espessar el líquid que no aclarir la pasta de farina. Perquè si posem tota la farina de cop i després ens falta líquid, hem de començar a afegir més líquid i bueno, és un poc complicat. Així que millor poseu els líquids primer, els barregeu, els mescleu bé i després aneu afegint tota la farina. Vale? Jo crec que per mi això ja deu estar llest, vaig a cercar-ho. Vist així, la cuina pareix més grossa en la càmera, però no és tan grossa. Així que tenim el saïm, el posem també aquí de dins. Tenim aquí preparat la pica amb un pot d'aigua i sabó per anar deixant les coses, després escurarem. A l'hora de fer feina també hem de pensar que hem d'escurar. I el que fem ara és mesclar tot. Mesclant tot el líquid, el saïm que s'ha fos, el vermell d'ou, el suc de taronja, l'oli i l'aigua. Posem just aquí més això. I ara anem afegint la farina. Primer posem el sucre també, ja que el tenim aquí. Posem el sucre. Una vegada tenim el líquid, anem posant els sòlids. Jo sempre ho faig així, començo pels líquids i després vaig afegint els sòlids. Dissolvem el sucre amb el líquid, es pot fer, perquè vegeu com ens queda. Ens queda una pasta, espero que ho veieu aquí, una pasta un tant cremosa. I ara el que anem a afegir és la farina. La farina l'anem afegint tira-tira. Mentre puguem, remenarem amb l'espàtula. Quan veiem que ja està massa espès, el que farem és, amb la varilla, quan sigui massa espès, canviarem i anirem amb l'espàtula. Anem afegint la farina. Tenim preparada un poc més de farina aquí de vora per si fes falta, una miqueta. Farina fluixa, com que realment no portaria massa, vull dir, si fos farina fluixa o forta. Realment la importància de les farines ve quan hem d'emplear-les per covar, per fer pa, per fer bolleria, per fer unes ensaïmades. En aquest cas sí que empleeu farina forta. Però si heu de fer unes creps, unes galletes, un bescuit, tot això podeu emplear farina fluixa, queda millor, però si no en teniu i l'empleeu forta, no passa res tampoc. Estem mesclant una miqueta. Com que la pasta ja comença a estar un poc espesseta, passaré l'espàtula, ens quedarà un poquet millor, si no ens queda per mig de la varilla. I anem afegint una miqueta de farina. I anem mesclant. Ha de quedar una pasta que puguem manejar amb les mans, però tampoc ha de ser molt forta, perquè no estem fent pa, estem fent unes galletes. De fet, són semblants a el que podem dir unes pastes de te, el que passa que les pastes de te, en vez de posar-hi saïm, hi posen mantequilla. Però si és això, fer una pasta, que anem afegint un pot de farina fins que la puguem treballar. Penseu que normalment quan fem una elaboració d'aquest tipus i volem que la pasta ens quedi forta, hem de posar més o manco el doble de farina que de líquid. D'aquesta manera ens quedarà forta per treballar. Si hem de fer un pa, per exemple, posem 1 quilo de farina i mig litre d'aigua. En aquest cas és igual. Hem començat amb 600 grams i tal vegada n'hi afegirem 150 o 200 més. Això ho veureu una miqueta. També depèn de la quantitat d'ou que jo he posat, si són molt grossos, si són molt petits, la mesura que havíeu empleat per prendre el líquid, el saïm, l'aigua. Això ja comença a estar. Una massa que no s'aferri a les mans. Si fos d'una altra manera, la podeu emplear també treballant damunt la taula. Així que no passeu pena també, si dins el bol no us va bé, el podeu emplear per treballar damunt la taula. Aquestes peces les posem en el forn, no les posem molt fort, perquè se cremen. Així que jo crec que uns 160, 170, i sobretot el de vetllar, perquè a vegades jo ho dic a classe,
vinga, 30 minuts, 150 graus, i 30 minuts, i no ho tornem a mirar fins als 30 minuts. Dius, tenim en compte, no? Ho heu de mirar una miqueta, tot el que aneu fent. Vale, afegim ara el darrer que ens quedava, que era la pell de taronja, vale? Perquè tingui un poc més de gustet de taronja, que també té el suc de les taronges, vale? Tenim la massa, vale? Fotem res, una aireta, un aire de farina, vale? M'hi hem fet net, perquè també té un poc de lloc per després estirar. Ja ho hem verdat tot de farina, que és per de mesa. Bé, si ho fèieu altra que vostra, no fèieu tot junt, no fèieu en un costat la crema i a l'altre costat els espais, empreu dues taules diferents, vale? Si no, no se vos mescla, vale? Així que jo crec que ja tenim la massa, vale? Preparada. Heu de tenir una massa que pugueu treballar en les mans, vale? I que no se vos aferri. Vale? Ara sí, farem una miqueta de lloc aquí, per estirar per aquí els guinevets. Vale? Això també ja ho podem llevar d'aquí davant. I passarem un paperet per la taula per arribar els restes de farina i coses que m'han quedat aquí damunt. Vale? Sucre per decorar. No ho he dit. En acabar decorarem amb sucre i un poc de cobertura de xocolata que tinc aquí preparada per Ben Maria. Després la farem. Pues ara ho teniu així. Agafau un poc de farina, la poseu damunt la taula i agafau la massa. Vale? Jo en faré un poquet, la resta la faré després. Vale? Ja m'ha dit el meu fill que ja que fa crespells, que han fet abastaments, que han de sobreviure a aquest confitament i l'han de sobreviure una miqueta. No sé vosaltres, però nosaltres aquí a base de llegir, a base de mirar la tele, fer un poquet de feina i menjar, és per de mesa. O menja i menja. Feia bonda, que després en sortir d'aquí m'ho han de reconèixer. Vale. Tenim aquí la pasta preparada. Vale? I amb el corró l'anem estirant una miqueta. No para que la fèieu molt fina, Així que la massa que mos quedi bé, vale? Més o menys mig centímetre. El que és important és que totes les peces siguin iguals, perquè si no en el forn unes se vos quemaran i les altres no. Així que bé, emplem els motllos dels crespells que tenim aquí, vale? Que motllos tradicionals que tenim aquí de llauna. Vale? I posem els crespellets damunt la palangana. Començar que tenim el forn que s'estan calentint, que jo crec que ja ho... Sí, ja està. Vale? No és com el de l'institut, que se me controla la temperatura, així que he d'anar un poquet a ull. Vale? Fem una palanganeta de floretes, vale? De crespellets en forma de floreta. Bé, després en acabar tot això, si va bé i queda bé, penjaré aquest vídeo, el penjaré a YouTube, així que si qualcú no el veurà en directe, després el podrà veure. He deixat això una estona aquí, vaig ficar un poc més de pasta per fer les estrelletes. Tornem a estirar amb el corró, una miqueta. I a l'altra palanganeta, aquí encara puc ficar qualque estrella més. Qualque floretes. Bé, ja crec que una cosa així. Ara us mostraré com queden. També aprofitaré després per anar ara en el mòbil i veurem com queda. Perquè tinc el mòbil penjat en el trípode, damunt l'escala d'alumini de fer feina. Després tinc l'iPad just darrere, tot format en cinta, perquè no caigui, no fos que caigui un desastre i fotem el negoci ara. Així que, bueno, està bé,
està bé, m'ho passam bé, cuinam, intentem aprendre una miqueta, ens entretenim, i bé, suposo que en els comentaris m'ho poseu a veure què feu vosaltres, com passeu el temps, què cuineu, com està la situació per la família, vale? Vale, jo crec que de floretes ja entenc que va estar bé, les posem totes juntes, les floretes, i farem dues palanganetes. Vos diria que si qualcú no viu massa enfora, en acabar vengui a provar-les, però va ser que no. Així que intenteu fer-ho que vostre. I bé, duren molt de temps, una vegada fetes. Jo crec que una setmaneta, 2 o 3, dins un pot de vida tan quedat, se us aguantaran. No sé si sortirem abans d'aquesta situació, però jo què sé. Ho podem provar. En guardem un parell i veurem si ens aguanten fins al final de la festa aquesta que m'ha muntat aquest coronavirus. Tan cabró, per no ho dic en directe, però bueno. M'ha tocat aquí un poc. Els veurem. Menos mal que sempre ens quedarà a la cuina per anar cuinant qualque coseta. Vale, seguim aquí preparant... Ui, aquesta m'ha quedat un poc. M'ha faltat un bocinet. Aquesta l'arreglem a la banda. Posem aquí les estrelletes. Recordeu que aquestes classes de cuina, si us agrada, va bé i no me surt un desastre, doncs les tornarem a repetir, vale? Tal vegada dimecres que ve fegem qualque coseta més, a veure si molt va bé, vale? Així que sé, no sé, una horeta de cuina, vale? Un poc entretengut, però sí que estirem aquí, Així que, bueno, espero que us agradi la idea. I no sé, tal vegada en Tomeu o en Carlos també estáis per allà, així que ja us podeu animar, Ahora si... Y Manu, también, si estás por ahí, quiero ver yo tus clases, porque no solo, yo voy a estar aquí al callo, Bueno, anem a fer la darrera tiradeta, vale? La massa ha de ser menetgeliesa, però tampoc ha de ser molt forta, perquè si no us quedarà massa seques. Vale? Així que anem fent un parell d'estrelletes. Jo crec que amb aquesta pasta ja m'ho quedarà. Més o manco, en la recepta que us he donat, vos surt 1 quilo més o manco de pasta, Així que jo que sé, pendura per unes 40, també depèn del malo, no? Però unes 40 estrelletes o 50 sí que en teniu, En teniu per fer un bon berenar d'estrelletes, Una cada vegada. No me sigueu gorants i us poseu aquí, tot el temps aquí, la grossura aquesta. Vale. Tornant la pasta aquí en el bol me queda més o menys per la meitat. Vale? El que hem fet, els motllets també poden anar aquí per l'escurar. Vale? Aquí teniu les estrelletes que hem fet i aquí teniu les floretes. Ho veus? Aquí dins les floretes. I els de poso en el forn. Vale? I li pujo un poquet al forn. Vale? 170... Bueno, més o manco. No té per calcular aquest forn. No veig la temperatura. Deixem aquesta banda aquí. Jo sempre ho dic, comença a cuinar i la cuina se me torna petita, pareix mentida. Vale, aprofitarem ara uns segundets, si me permeteu, per anar llevant un poc la farina cap aquí damunt, per passar a la següent elaboració. Com veus, ja tenim les postres fetes. Anem a fer la crema de carabassó. Llevam les restes de farina. Ja ho he dit abans, quan ho fèieu vosaltres a la vostra, ho feu per separat, primer els caspellets, perquè si no ho passarà com jo, deixeu tot ple de farina. Però bé, però bé, la situació veu, no tenia més espai, la cuina no és més grossa. Així que bé, tenim això preparat.
Vale? Vaig fer les magnetes, important, hem de fer les magnetes moltes vegades, Cada vegada canvieu d'element, cada vegada canvieu de feina, si sortiu de la cuina, si tocau els fens, sempre, les magnetes, aigua i sabó, aigua calenteta, ja sé que no la veig, però som aquí darrere. Així que... Vale? I després amb un pedacet, ben eixutes, importantíssim. Passar per les eines principals de nosaltres, com a cuiners i cuineres, són les mans. Així que, mireu, perquè hi ha una idea. Ara m'he fet les magnetes i vaig a començar. El que faré el primer és fer la verdura neta. I després d'haver fet la verdura neta, mos tornem fent les mans netes. Així que teniu precaució i feu les mans netes moltes vegades. Abans de començar, vos explico la segona elaboració. Farem una crema de carabassó. Tenim aquí un parell de carabassons, tenim aquí un parell de patates, un poquet de ceba, un poquet de porro, que això serà per fer la base de la verdura, per fer els condiments i els acabaments i la presentació. Posem aquí un ou, un ou dur, un poquet de gingebre, un poquet de cúrcuma per donar-li sabor. Tenim aquí dues pessetes de formatge de cabra, un poquet de llet per refinar, nata, un poquet de iogurt que tenim per fer els acabats i per la presentació, sal, oli i prova bo. Crec que aquí tenim tot. Com veus, no empleam brou, és una crema de verdures, així que no emplearem brou de carn, Podríem emplear-ne, mos quedaria més rica, però també la podem fer ben bona, només en les verdures. Vale, me passa la regidora de producció, la meva filla, que de tant en tant miri el mòbil, que la gent diu coses, pues venc aquí a veure coses. Mam, què me diuen? Has de posar una persona que estiga aclarint els dubtes. Sí, la meva filla. Ariadna, posa-me per aquí, si vols. Antònia Garcia també estàs per aquí, saludar. També tenim aquí més gent que està fent per aquí. Anem a veure en el Facebook. Què tenim per aquí en el Facebook? Ei, en Martí Bernat, com estàs? Per aquí, Martí. Una salutació. Sé que és difícil, Sé que és difícil mirar el mòbil, cuinar, respondre dubtes. No passeu pena. Si teniu algun dubte, m'ho podeu adreçar a través del correu electrònic parlemdecuina@hotmail.com o les xarxes socials, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. És dir que, sempre podeu. I, per favor, no oblideu que heu de disfrutar cuinant. Jo sempre ho dic, a l'hora de cuinar, passar-vos bé. Així que ens hem de passar bé, hem de cuinar, hem de fer disfrutar a les persones. Ei, Tomeu, com estàs? Te'n rius, Jo t'espero aquí, aquí no, a casa teva, en el piset, a veure si m'ensenyes a fer qualque cosa de pastisseria, Sí, ja pots fer que no m'has cap, però està aquí, Tomeu Adrover, està aquí que me'l mira, està aquí, a veure la foto d'en Tomeu. Una salutació. Bé, anem a continuar. De tant en tant vendré, si la meva filla m'ho recorda. És molt curiós, hauria d'haver vist. S'ha obert la porta, a poc, i ha aparegut un cartell que deia mira el mòbil de tant en quant. Però bé, mira, ja ho dic, que m'ho hem de passar bé, hem de disfrutar, Primer de tot és que fem la verdura neta, li llevam tota la part que no utilitzarem, després anem a la pica, la passarem per l'aigua, tenim el porro, penseu el porro, obrir-lo per dalt, l'heu de plomar una miqueta, perquè sempre sol tenir un poquet de terra de dins, així que es plomau. Hi ha les dues puntes en els carabassons. I tenim també un poquet de ceba aquí preparada i pelarem les patates. Pelant les patates. No ho tirem terra, aquí tinc un pal de fens, així que s'ha de tenir tot previst, No, però que a vegades no dic què fas ara. Dic, pues aquí ho tens. Tot preparat. Seguríssim que me falta alguna cosa. Segur que algú de vosaltres me digués, que te falta algo. Dic, va,
ho intentarem fer el millor possible. Vale? Que m'ho passem bé. Vale? Bé, us record que estem fent aquestes classes perquè no podem seguir la formació habitual, la formació presencial. Tenim els alumnes que treballen a través del Classroom, estem en contacte amb ells per altres mitjans, WhatsApp, correus electrònics. La formació segueix la formació. Hem d'intentar, dins el possible, mantenir la normalitat. Tot el que puguem fer que no ens destorbi massa el nostre cafè de dia a dia, doncs m'ho anirà millor. I després, per tot el més, paciència, què hem de fer? Paciència, tothom ha de tenir paciència, hem de quedar a casa nostra, no hem de sortir. Quan antes arreglem aquest embull, antes tornarem a anar al carrer, anar a fer una cerveseta, anar al cine, agafar la bicicleta, passejar, jo què sé, anar a veure la família, salut aquí, anar a la Celi que està per allà, la meva germana Loli, la Xisca, Nara, mon pare i ma mare, hola. Vaig a fer la verdureta neta. Vale. També faig neta la mateixa palangana que he empleat per dur la verdura i faig la verdura neta. Jo no canto mai quan cuino, però hi ha gent que canta, no ho sé. Vos és que cantau o no cantau quan cuinau? No ho sé. Jo sé que hi ha gent que canta. Canta mentre estan a la banyera, canta mentre són a la cuina, no ho sé. Vale? Anem a veure qui hi ha per aquí. Ei, Llucia! Hola, Llucia! Com estàs? En George, en Karen, Tomeu... Com va? Per Facebook? Ei, na Paquita! Paquita, com va tot? Com estàs? Mira que estàvem de veure quan estàvem a l'institut i ara mira aquí. Estem tots ben confitats. Com diu el castanyer. Estem tots confitats a casa nostra. Vale. Tenim la verdura neta. No, per tant, dull els crespellets, que són en el forn. Vale? Li poso un poc més. Vale, ara duen 12 minuts. Li poso 15 més, però no estirant 15 tant, estirant un poc menys. I ara fan la verdura. La verdura tota la tenim a bocinats, tota junta. Pensava que ara l'hem d'anar en el foc, l'hem de sofregir una miqueta, així que no la fèieu molt grossa perquè serà mala de manejar dins del foc. Així que a bocines petits, però tot junta. No passeu pena. Patates, carabassó... I el que farem serà sofregir un poc la verdura, la crema. La sofregim perquè ja sé que a classe m'ho he sentit moltes vegades, però és important, aquest efecte Maillard, aquesta caramelització de les proteïnes i de l'hidratat de carboni, que fa aquesta crosteta, això que m'agrada tant quan cuinam, quan menjam, això que està torradet. Per això es diu efecte Maillard. Així que apuntava, efecte Maillard. No sempre se pot fer, depèn molt del foc, depèn de si el producte que utilitzeu té molt de líquid o no té molt de líquid, si estava congelat o no estava congelat, Així que bé, no sempre ho aconseguim, però bé, ho podem intentar. Així que ara agafam tot el carabassó, canteat, Aquestes espàtules van la mar de bé. Si no, hauríem d'agafar la palangana i alçar la post per un dir per avall. Ara un poc de porro. També té de pensar que després tot això li passarem túrnics. Així que tampoc hi passeu molta pena, si hi ha qualque bocí que ho fet un poc més gros que l'altre. Simplement que sigui manejador per dins l'olla que no sigui massa grossos els bocins. I ara agafem la patata. La patata també, La patata també té de bocins. Ei, vosaltres no ho sentiu, però d'aquí ja comença a sentir l'oloreta dels crespellets. Així que... si m'ho demaneu si he de posar vent a dalt i a baix, el forn i tot això, doncs jo no l'he posat vent.
no giren el ventilador del forn, així se cou una miqueta més a poc a poquet, un poc més homogeni, si no se'm podia cremar a la superfície i agafar un poquet de baixos, així que picam la ceba, però sempre intentaré posar les càmeres d'una altra manera, que estiguen un poc més a prop, no sé què dir-vos, però bueno, és que clar, és molt mal de fer, i si no, perdonaré la meva dona. Hola Virginia, que estàs per ahí, a més la meva dona que me feia de suport tècnic, i que mos ajudi. Bueno, no crec que hagi d'anar enlloc, no ho sé, però bueno, crec que no té que anar enlloc aquests dies. Així que, bueno, intentarem estar-ho millor. Però això en marxa, tengo aquí una casserola en el foc. Ahí poso un poquet d'oli d'oliva. El foc està en marxa. I ara quan estigui calentat hi posem tota la verdura de dins. Aquí tens les guarnicions i els condiments. Recordeu, cúrcuma i gingebre, no molt perquè si no em donarà un toc massa picant, vermell d'ou i blanc per la decoració i formatge, que li donem aquest toc de greix o de cremositat, li donem el formatge de cabra. Molt bé, crec que els pallets. Vaig fer les manetes una altra vegada. Aigua calenta, sabó, passades i eixugades. Estem aquí, no m'han anat, som aquí de vora. Ok, i doncs jo crec que d'aquí puc llevar coses, no és vera? Quan han... Sí, perquè no sembla que m'estona patir de la cuina. Bé, ja fa això. Estic segur que hi ha coses i després hauré de tornar a l'ester. Però bé, deixarem aquí darrere, preparat. Per ser, per si no se mogui massa. Passam un poquet a arribar a les miques de bocinets de... Uep! Foc que pita! Posa un poquet més, No dic per les dues bandejes a la vegada perquè en el meu forn no va bé. Quan poses dues coses, una de les dues queda sense fer. Suposo que si tenim un forn que sigui un poc més bo, podeu ficar les dues palanganes al mateix moment. Tenim aquí el foc en marxa i posam la verdureta. Tota la verdura, Ué, ho sentiu? El meu profe de cuina, Pani Pinya, sempre deia, quan feien un sofregit, els elements han de xerrar. Ho sentiu que xerren? No té que fa aquest crec. Això vol dir que el foc està ben calentat i que fa un bon sofregit. Si no, el que farien seria un bullit, que no quedaria dolent, però bé. I anem posant un poquet de sal i un poquet de prova negra. La cúrcuma i el gingebre les posaré després, perquè si poseu abans, durant la cocció s'oxiden, se degrada i perd una miqueta de propietats, no? Així que, ja us diria que no m'he vist a post. Perquè d'emplar per fer, ja en tinc un altre, per fer formatge. Vaig mirar aquests pallets. En total hauran estat, jo què sé, mitja horeta en el foc, Així que, més que manco, No corregueu, val més faig tira. No deixem que fa, vaig veure menjar per aquí. Molt bé, el Varen també ho diu, que si hem de posar la crema, la volem un poc més verda, podem posar les pegues de calabassó i si la pelam ens quedarà més blanca, vull dir que la podem pelar. Què més ha per aquí? Na Llucia està per aquí, na Lida... Ei, de la llebre, com va? Què tal preparant d'ell? Salutacions a Irene.
que necesitaré ya también Irene. Ei, això està, vamos, a tope. Heu d'aconseguir la verdureta, agafi un poquet de coloret, una miqueta de xup-xup. Ara us ho mostraré. Saps què passa? Que si us ho mostro, se m'entallarà la càmera, però bueno, intentarem. Vale? Ho veus? Aquí on van sofregides, Foc fort. La verdura comença a agafar un poc de color. No s'ha de cremar, però si s'aferra una miqueta, no passa res tampoc, Així que podem tenir, sempre que vaig fent aquest xup-xup. Mentrestant, mentre estem fent això, anem a preparar el formatge. Tinc aquí una peça de formatge de cabra, que el que farem serà pelar-lo una miqueta, llevar-li tota la pell. Llevar-li aquesta pellerofa. I el que farem serà posar-li dins la crema. Li donarà una miqueta de gustet, d'aquesta melositat, que se mordefagi mentre l'estem cuinant. I després ja li posarem una miqueta d'aigua, que vaig xup-xup. Penseu una cosa, les verdures tenen un temps de cocció relativament curt. Cada vegada en 10-12 minuts tenim la verdura cuita. Així que tampoc hem de fer la crema i fer-la bullir 5 hores, Així que la crema, doncs això, amb un quartet d'hora, 20 minuts, mitja hora, ha d'estar llesta la crema. És una elaboració ràpida, bona de fer. I jo l'he feta de carabassó perquè el que tenia i la fitxa dels alumnes és de carabassó, però també tenia carabassa, la podeu fer només de porros i patates, fer tipus vistissuàs, la podeu fer de pastanaga i carabassa, vull dir... Això ja ho tenim. El que farem ara serà posar aquest bocí de formatge, el posem de dins i que se vagi fonent, que se vagi deslligant, que se vagi remenant tot just, anant remenant, i el formatge se va fonguent. Ei, jo que n'he berenat, m'està entrant una gana aquí que, vamos, Déu-n'hi-do, Ara el que farem, quan el formatge s'hagi desfet, veureu que dins l'elaboració se queda tot meló, se queda tot desfet, afegint l'aigua. Aigua justa, fins que tapi, No poseu molta aigua, perquè si no el que farem serà deixar-lo aigulós. Ha d'anar justet. Una cosa justeta d'aigua, perquè si no després ens podem trobar una casserola d'arròs, que després hauré d'emplear per colar. Després saltaven coses. Hauríem de crear un sistema de transmissió d'olors a través de les xarxes socials, perquè això es fa una oloreta de formatge que, vamos, queda superbo. El formatge es va desfent, veiem d'aquí, us ho mostro. Veus? La gent de YouTube, la gent de Insta, així que ho tenim per aquí, se va desfent. I tenim ja els caspellets preparats. Mireu aquí, quina palanganeta de caspells. Ho veus? El que farem serà deixar-los refredar. Perfecte. I mentrestant posarem l'altra palangana de caspellets. I la mateixa, 150. I ara hi pots aigua, veus? Tinc un pitxer, més o menys com 1,5 litres d'aigua, poc més o manco, i li pots. Fins que tapi la verdura, no en poseu molta. Va, que quedi justeta. El que hem fet, aquest litre i mig d'aigua, hi va just. I ara que faig xup-xup, faig desfent-se. Ara sí, ara que ja el foc no està tan fort, li posem una miqueta de cúrcuma, li donarà també un poquet de coloret, i li posem un poquet de gingebre reat, l'oli que està per allà. Hola, l'oli.
va dir que era molt millor cuinar si posaven gingebre i cúrcuma, era més digestiu i m'ajudava molt a assimilar els nutrients dels aliments. Vale? Cuina ayurvèdica, també és una combinació, una espècie molt asiàtica, molt hindú, cúrcuma i gingebre. Em poso una miqueta. Listos. Ja tenim això preparat. Posa en marxa aquí un bol que tenc amb aigua i cobertura de xocolata. Tinc aquí una cobertura de xocolata blanca, que emprarem per decorar els caspellets. Posa el foc en marxa. Penseu que ha d'estar al bany Maria, no per un foc directe. No ha d'estar molt fort el foc, no ha d'arrencar el buix, l'aigua, simplement que s'afongui la cobertura. A uns 40 graus ja ho teniu suficientment llest. Oh, quina bona pinta d'aquesta crema. Ara el que hem de fer és deixar que se cuini, fins que se mos cuini la patata, sobretot la patata. Una cosa que us mostraré que a mi m'agrada molt, no sé si ho coneixeu, mireu aquests amanets que són de monos, això va molt bé per deixar posat a la olla, perquè no augmenti la pressió, no vos surti l'aigua del brou mentre està bullint, així sempre té una miqueta de respiració. Ara que tenim aquí els caspellets, anem a preparar-los. D'acord? Aquí tenim una palanganeta. Hi posarem els caspellets a damunt. Posarem els caspellets. Ma! Quina bona pinta. Caspellets, una palanganeta de caspellets. I un poquet de sucre glaç que tenim per aquí preparat. Ui, que està sense encetar. Així que l'hem d'intentar obrir. Això no ho tenia previst, mira que he preparat coses, No és massa difícil, Vinga, on surt? No surt malament. Caspellets, després les altres les decorarem amb xocolata. Ei, mireu, palanganeta de caspellets preparats per passar el dia. Què més tenim per aquí? Una Guit 12, Cosmopolita Comidas del Mundo. Quina gentada hi ha aquí, Tenim una gentada. I per Facebook... Hey, Dennis, how are you? Dennis, és un company d'Hongria, from Hungary, dels Skills. Va estar aquí a Espanya fa un any, van venir de viatge amb la dona i van tornar a veure. Hello, Dennis, how are you? Li baixem el foc a la cremeta, tenim aquí el xocolata de fus. Ja tenim la dinar feta. Mireu, no m'ha estat ni una hora. Ni una hora tenim el dinar ja quasi fet. Mirarem com està, la patata. Escalat. No, encara li falta la patata. Encara li falta. Li afegirem una miqueta més d'aigua.
Val, i aquí provarem l'altra bandeja de crispallets que van en la xocolata. Vale, mentrestant també tinc aquí sou, amb magnetes, tenim sou aquí bullit, 10 minuts en l'aigua freda, poseu sou i quan arrenqui el bull compteu 10 minuts i vos quedarà sou a punt. Vale? I el que fem ara és picar-lo, el picam per separat, per un costat el blanc i per l'altre el rovell, el vermell d'or. Vale? Ens servirà per fer l'emplat de la crema i la presentació. Vale, listos. Comença a fer calor aquí de dins, La forma en marxa, jolines. La cuina se fa petita. Crec que obrirà un poc la finestra. Mira per on. Magnetes, sempre, aigua i sabó, aixugades amb un pedacet. I això capita, però clar, no està aquests. Vale. Total, han estat de 20 minuts els altres, en posaré aquest de 8. Vale? Tenim la cobertura, que se va fonent. Preparem el plat per la crema, després ja us mostraré com queda. L'oferència d'aquí agafar un bocet de formatge que tenim fresc. Fa un bocet de formatge, li llevant la pell. Posem una mica del plat. I aquí posem una miqueta de blanc d'ou i una miqueta de vermell. Aquí tenim iogurt, iogurt de la nostra, l'he cuit avui de matí, per vosaltres. I el picam una miqueta. Ja acabam, això ja està. Ja tenim el dinar llest, un poquet de iogurt picat. Vale? Ara ho mostraré. Preparem el plat. En la guarnició de la crema, deixem aquí preparadet. I després agafarem aquí. I després també, per acabar la presentació, el que farem serà, mentre la crema s'acaba de coure, que fem un poquet de nata líquida, la posem dins un bol, la trempam amb una miqueta de sal i un poquet de prova negra. I la semimuntam, sense sucre, Vale? Ho veus? Un poquet muntadeta, vale? Que l'emplearem per acabar de decorar el nostre cremeta. Vaig a mirar com està, penseu que tenim crespallets dins el forn, de cada instant. Oh, aquesta crema està a tope.
encara li falta un poquet de la patata. Espereu un poquet, no per frissar, vos quedarà millor. El que sí està és la xocolata. Vale? Veus, la xocolata? Ja la tenim fosa. Vale? Ja prou a pegar el foc. Penseu, l'aigua de bany Maria no ha de bullir, No ha de bullir. Això que faig ara ho fem a l'institut, els professors de formació professional, i fem cuina amb els alumnes, ells cuinen, nosaltres cuinam, però de veure que se fa un poc difícil si no hi ha feedback i bueno, senyora en l'altre. Així que els dilluns, cada dilluns, de 11 a 2, si és dimecres, de 11 a 2 també, tinc aquest grup, els de formació professional bàsica, i bé, la veritat que... Vale, ara què faig? Preparo una raquilla, una raquilleta per banyar les galletes, ja comença a tenir la taula, que no hi caben moltes coses, Els pallets, encara no estan. On és? Aquí. Perdut la xocolata. Vale, el que fem ara que fa és que els peix, ho farem aquí de vora perquè ho veieu. Els peix que estan sense xocolata, perdoneu, sense sucre, ho veus, aquí baix en el Facebook, aquí dalt així està, els banyeu. Els banyeu només fins a la meitat. Ho veus? Que se marqui com si fos una ratxeta. Els deixeu escórrer una miqueta. Veus? I els deixem damunt una raquilleta. Banyant només la meitat d'aquests peix, m'ho quedat més guapos i ben escorreguts. Ho veus? La crema ja crec que ja deu estar, així que acabo de fer els peix ben banyats. I és de res, això per rentar, la xocolata no la tira, la guarda per després, quan la tiris en el fil, la tires tot el que escapa. Tenim els pallets, ho veus? Ara tenim banyats, la meitat, vull que no me caiguin, ho veus? I deixem aquí que se subin una miqueta. Mentre anem a veure la crema, que jo crec que ja deu estar. Oh, quina oloreta! Sí, ja està. Què faig ara? La crema que tenim, dins l'olla llevarem un poquet del brou que té. Tal vegada després que torni a posar. Simplement és perquè no quedi massa líquida. Li llevo un poquet de brou. Veus que vos quedi justet, un poquet de líquid, però no just. Que hi hagi molta més verdura que líquid. Perquè si no després vos queda massa líquid i després hi ha d'espassar maicena o farina o beixamel, complicat. I ara tot el mix. Després la colarem, podeu fer dues coses, la podeu deixar amb el bocinat o la podeu colar, el que vulgueu,
vale, les dues formes. Vale? La colarem perquè sigui un poc més fineta de textura, però la podem deixar sense colar. Així que cadascú tiri el que vulgui, com vulgui fer-ho. Bueno, això ja està. I ara el que faig és lo color... Un segundet. Bueno, he tingut un petit problema amb Instagram, però continuarem. He tingut un petit problema amb Instagram que s'ha acabat, però seguim, tornem a recuperar la connexió. Hola Instagram, estem aquí. Facebook veig que va bé, no sé què ha passat. Vale? No sé, igual deu tenir un límit màxim de temps. Una hora, tal vegada. Bé, continuem aquí, segona part. Res, ja acabam, Ens queda passar la crema. Em passaré un poquet, després ja l'acabaré de passar tota. I els altres crespells, que ja estan també, així que els trauré. Vale. Ja hem aquí preparats. I ja tenim, mireu, la crema de carabassó que hem fet aquí, ben cremosa. El que farem ara serà afegir-li una miqueta de llet, per fer-la una mica més melosa. Vale? Un poquet de llet, mig tassonat. No en poseu molta perquè després també ens quedarà més líquida del que toca. Vale? I això ja quasi ho tenim. Agafem els crespellets en xocolata, les posam a una palanganeta. Aquest pan que aquí darrere, després tenim feina per acabar tot una miqueta. I servint la crema. Damunt del plat on hi havia formatge, on hi havia vermell d'ou, vale? I ara el que fem és, recordeu aquella nata que teníem semi-muntada?
Un poquet de sal, un poquet de prova negra, vale? Pues ara l'agafam, vale? Fem una agulleta, vale? I la posava damunt. I damunt la agulleta hi posam una fuleta de iogurt que tenim aquí preparat. Això ho retirem d'aquí darrere. I ja ho tenim acabat. Tenim una crema de carabassó, val? Després faré unes fotos, i ho veureu. Tenim aquí la crema de carabassó preparada amb una pinta espectacular. I tenim els caspellets, uns amb sucre, i ja tenim xocolata blanca. Ho veus? Després faré unes fotos i us ho veureu. Bé, fins aquí la classe pràctica d'avui. Espero que us hagi agradat. Som en Juan Antonio Fernández de l'Institut Guillem Colom Cases Noves i ja no queda més que acomiadar-me de la gent que hi ha per aquí, Tomeu, que estàs aquí, saludar la gent que està per aquí esperant. Ui, que ha girat la càmera. Crec que ha girat la càmera. Bueno. Som aquí una altra vegada. No, som aquí. Coses de la tecnologia. Bé, heu vist la cortina que hi havia darrere la càmera. Moltes gràcies a tots per compartir una estona de cuina. Havíem d'estar una hora i hem estat una hora i quart. Però bueno, crec que dins els plans que estaven, crec que hem fet el que tocava. Espero que ja ho heu après una miqueta, que us hagi agradat, que cuineu, que passeu aquests dies el millor possible, aprofiteu per fer coses en família i res, m'acomiadaré de la gent que hi ha per aquí, George Braham, que estàs per aquí, Tomeu Drové, Tomeu se'n riu perquè deveu haver vist la cortina darrere. Coses tecnològiques, saps què passa? Que hi ha una cinta de plàstic que passa per davant del mòbil perquè no caigui en terra. I si fa vent, la cinta toca la pantalla i justament hi ha el botó de canvi de... canvi de càmera cap a darrere. Bé, res. Moltes gràcies, salutacions a tothom, una abraçada ben forta des del camí de Can Deà, número 23, i quan acabi tot això, per favor, una festa ben grossa. Mos veiem i fins dimecres. Adeu!